Avui m'he agafat un dia per mi. Me n'he anat a la muntanya i he preparat una gran trobada amb mi mateixa. Li dic la trobada de l'artista. I bé, doncs porto ja tot el dia al meu arbre. Estic contenta, m'he portat tot de coses per fer dibuixos, per cantar, per investigar amb textures diferents. Tinc moltes ganes de crear i porto ja molta estona aquí jugant amb mi mateixa. Vull compartir alguna coseta. A veure, aguantarem això per aquí dalt. Heia, hoye, haia, haia, he, heia, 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 hoye, haia, haia, he. Heia, hoye, haia, haia, heia, heia, ho. Estic aquí amb el meu artista, la meva artista interior. Estic aquí amb la meva artista, la meva artista interior. Heia, hoye, haia, haia, he, heia, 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 hoye, haia, haia, he. Heia, hoye, haia, haia, heia, heia, ho. Estic aquí amb la meva artista, estic aquí amb les cigarres que no deixen de cantar en tot el dia. Heia, ho. Estic aquí a la muntanya, improvisant una mica, gaudint del dia amb l'artista interior. Heia, hoye, haia, haia, he, heia, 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 hoye, haia, haia, he. Heia, hoye, haia, haia, heia, heia, ho. Us ho recomano molt. Si algun dia podeu, us escapeu de tothom. Jo m'he preparat el meu plat preferit de petita quan anava a la muntanya, que són els llibrets. Avui estic fent com el que faria la meva nena i estic gaudint moltíssim. Vinga, que vagi bé. Adeu. I aquest és el pi. El pi que m'està donant ombra, que m'acompanya els matins quan vinc a calmar-me, a cantar, a meditar. I m'ha donat la sorpresa que aquesta hora, que no havia vingut mai, ha passat tot el dia, està tenint una ombra meravellosa. I li estic super agraïda. I res, aquí seguiré una estona més. Apa, que vagi bé. Adeu.